know, and it's all who you know. Bon dia a totes i a tots. Benvinguts a la tercera jornada presencial del debat Ara és demà. Autoritats, professores i professors, famílies dels estudiants, dels alumnes i alumnes que heu d'intervenir després en la segona part de l'acte, amigues i amics, m'agradaria començar fent un recordatori d'en Xavier Melgarejo, la persona que en la segona jornada va dialogar amb l'experta del Ministeri Finés, una persona entranyable que en aquell acte es va acomiadar de tots nosaltres sense saber-ho. Jo crec que val la pena que el recordem un moment, que recordem aquestes persones que han exercit un mestratge, que han volgut fer créixer les altres persones, que han donat joc, que han impulsat la gent jove perquè seguís el seu propi camí. M'agradaria agrair l'esforç que han fet 30 equips directius, 30 equips de mestres i professors de centres públics, concertats i privats d'arreu del país per preparar les seves intervencions, per fer uns debats previs i per mostrar-nos i compartir amb nosaltres la seva reflexió sobre el moment educatiu. Poques vegades s'ha fet això, de donar la paraula directament als estudiants perquè ens diguin com veuen el sistema educatiu, quines mancances, quins actius, quins reptes. Jo crec que serà estimulador, perquè els infants i els joves parlen amb la naturalitat amb què veuen les coses. Són aquells que diuen que a vegades el rei va nu. Tinc ganes de poder-ho escoltar, de prendre nota i sobretot d'aprendre d'ells i d'elles. Aquest, per tant, és un dels actes més singulars, perquè es conjumina primer una taula rodona d'experts que reflexionarà sobre com aprenem les persones, i en concret els infants i els joves, des de la perspectiva psicològica, neurològica, però també atenent a les circumstàncies, a l'entorn que tenim, i com tot això crea les condicions de possibilitat d'aquest procés d'ensenyament-aprenentatge. Després d'un descans hi haurà la presentació simultània d'aquestes 30 vivències, experiències, per part dels centres. Ens hem distribuït per les aules del Cosmo Caixa. I al final hi haurà un espectacle que té molt a veure amb l'aprenentatge, amb la ciència, amb la saviesa. Bé, com dèiem, un acte singular. Durant aquests mesos he tingut oportunitat, com a president del Consell Escolar, de recórrer el país, de parlar en fòrums diferents, i m'he adonat que hi ha una actitud molt proactiva, malgrat les dificultats, malgrat els problemes, malgrat les limitacions, quan invitem la gent a dir la seva, a sobreposar-se al dia a dia i a planejar escenaris de futur, la resposta és molt favorable. És una resposta crítica però proactiva, d'aportar la visió, de remar a favor, de fer reflexions que ens ajuden col·lectivament a definir quin és el nord, el camí, la direcció a seguir. Quan jo era jove, teníem una frase com un lema que ens ajudava a tirar endavant. És una mica Boy Scout, però la volia compartir amb vosaltres. I diu:
Més val encendre un foc que maleir les tenebres. Potser algú dirà que és naïf, però per mi descriu l'esperit que entre tots hem pogut crear. De dir, malgrat les tenebres, nosaltres volem aportar llum. Volem entre tots trobar un camí i després comprometre'ns-hi com a país i com a sistema educatiu per avançar en aquesta direcció. Bé, en tot cas, tenim l'expectativa que la jornada d'avui, que ja és el Rubicó de les 4 jornades, assenyalarà un abans i un després i contribuirà decisivament a enriquir el bagatge, aquesta reflexió col·lectiva, aquest intel·lectual orgànic gramscià que entre tots estem fent, no tant de repetir consignes com de reflexionar críticament sobre on som i cap a on volem anar. Amb aquests desitjos us animo a seguir fent la feina i us agraeixo que en un dia intempestiu de fred i vent us hagueu adreçat, hagueu vingut al Cosmo Caixa per continuar aquesta reflexió col·lectiva. Gràcies i bona feina. Presentació. Vols que presenti al final? Sí, ets la darrera. Sí. Aquí no. Moltes gràcies al president del Consell Escolar de Catalunya per aquesta obertura. Molt benvingudes, molt benvinguts tots els que heu vingut. Una salutació especial a les autoritats, la consellera Rigau, als diputats i diputades que ens han acompanyat. És un dia molt especial perquè parlem de l'alumnat. Parlem de l'alumnat, parlem de l'aprenentatge, parlem de la raó de ser del sistema educatiu. I en parlem en obert, amb el lideratge del Consell Escolar de Catalunya, amb un debat que ha volgut arribar a tota la comunitat educativa i que no és el final de res, és precisament el principi d'un pensament, d'una reflexió, d'una aposta per canviar aquest país. Em presento, soc Ismael Palacín, el director de la Fundació Jaume Bofill, i us voldria plantejar d'alguna manera la clau amb la que us proposo que seguim no només quan repassem el text excel·lent de la Neus Sant Martí, sinó que seguim les intervencions dels ponents d'avui. La clau seria què passaria si, aquella pregunta que diu, què passaria si féssim allò que sembla de sentit comú, és a dir, ordenéssim el nostre sistema educatiu, prenguéssim les prioritats del nostre sistema educatiu, el repenséssim, penséssim quina és la nostra feina, en funció de l'aprenentatge de l'alumne. I això, que pot semblar una cosa, diguem, sense cap mèrit i una proposta molt òbvia, no és el que passa ni en el sistema educatiu ni en tantes altres qüestions socials. Amb els anys, els sistemes van agafant altres prioritats, prioritats basades en l'acostum, prioritats basades en les estructures, el manteniment, la reproducció o els pactes de poder entre les estructures que hem creat, prioritats basades en la precaució, prioritats basades senzillament en els hàbits més profuns, adquirits, en hàbits que hem convertit en creences. I de tant en tant, no cada dia, però de tant en tant jo entenc que ara estem en una finestra d'oportunitat en un moment com aquest, cal plantejar-se reordenar les prioritats. I reordenar les prioritats en funció, evidentment, dels debats sobre professorat, sobre sistema, també sobre pressupost, però jo crec que avui estem en el nucli. És a dir, si avui, aquella broma que sovint es fa, si vingués una civilització d'un altre planeta i digués, partint de zero, anem a pensar un sistema educatiu, possiblement totes les decisions les pensaria en funció de dir què serveix perquè l'alumnat aprengui, què serveix perquè tots els alumnes aprenguin, què serveix perquè l'alumnat aprengui allò que és valuós socialment, allò que és significatiu i valuós també per la seva vida, i què serveix perquè l'alumnat aprengui
i segueixi aprenent al llarg de la seva vida. I avui és el nucli. Què passaria si el que sentirem avui fos el nus, la prioritat, el focus, la mirada amb la que prenguéssim totes les decisions. Molt breument volia felicitar el Departament i a la consellera per haver obert aquest debat estratègic sobre el futur de l'educació. Com a professional i com a fundació sempre hem dit que trobàvem a faltar aquest tipus de debat liderat pel Departament. Massa sovint els governs i les administracions acaben tancats en la gestió, que és molt important, la gestió, l'administració, però no tindrem cap sistema educatiu vibrant si no el basem en un debat obert, intel·lectual, reconeixent que hi ha dilemes i que per tant no és un debat garantit i segur que ens porti a conclusions de curt termini, però aquest element intel·lectual i compartit és imprescindible. El president del Consell Escolar, per descomptat, per haver tractat amb tanta cura i amb tanta ambició aquests debats, i els ponents, la Neus Sant Martí per descomptat amb el seu text excel·lent i deliciós, en el que combina el rigor acadèmic amb aquesta transparència i claredat i pedagogia absoluta, i els ponents de luxe que ens acompanyaran en el debat d'avui. Bé, tindrem per sincronitzar-nos amb les idees, tenim el text del Neus Sant Martí, com us deia, que us animo a rellegir-lo. Jo me l'he llegit diverses vegades i cada vegada el gaudeixo més. I tindrem aquestes 4 petites intervencions que des de prismes molt diferents però molt experts ens ajudaran a posar un tipus de cervell i de pensament en òrbita. Seran insuficients, us ho dic, és a dir, cadascuna d'aquestes persones podria donar una ponència sencera al llarg del matí. Us animo a seguir-los en les moltes ponències que donen, o quan torneu a casa a recuperar per YouTube. De tots ells trobareu moltes ponències i intervencions i podeu conèixer tot el que avui no podeu conèixer. Però avui no tindran temps de donar-nos tot el seu coneixement, però sí de provocar-nos i de potser fer de contrapès, matisar els èmfasis d'aquest text del Neus Sant Martí, perquè tots nosaltres donem el millor de cadascú en el debat que tindrem després. Jo els he demanat que els darrers minuts de la seva intervenció el vinculin precisament en allò de què hauríem de fer sí, és a dir, de les idees que maneguem avui, per on hauríem de començar. I sobretot els he demanat que acabin la seva ponència amb les 3 coses, les 3 mesures, les 3 intervencions concretes amb els que ells ens proposarien començar a fer la transició d'aquestes idees tan poderoses, amb tant de fons, amb tanta qualitat i tant de nivell, fins a la complexitat del dia a dia del nostre sistema. Bé, molt breument us els presento, que és el que de veritat ens interessa a tots. Tenim a la meva esquerra en Ferran Ruiz. En Ferran és llicenciat en Ciències Físiques, catedràtic de Matemàtiques, d'ensenyament secundari, director del programa d'Informàtica Educativa, president del Consell Escolar de Catalunya i, en general, un savi sobre innovació, no només sobre temes clàssics, que a vegades és el que està associat a la saviesa, del que podeu repassar molts llibres, moltes idees, i que havia predicat en el desert quan ningú s'ho creia, això del canvi i de la innovació, si no m'equivoco, de vegades tingut aquesta sensació, Ferran. Després coneixeu molt bé també la Francina Martí. La Francina és llicenciada en Filologia Catalana, catedràtica d'ensenyament secundari, presidenta de l'Associació de Mestres Rosa Sensat, també molts anys de feina tenasa darrere i ara al capdavant d'un moviment que en gran part és l'ànima distintiva de Catalunya en relació a altres llocs d'Europa i altres llocs de l'Estat en qüestions de pedagogia. És a dir, no s'entendria molts dels potencials que tenim a Catalunya sense tot el que ha sembrat Rosa Sensat també en molts moments en què la receptivitat no era tan gran i el que sembrarà a partir d'ara en què aquests debats es tornen més... en què hi ha més receptivitat, potser. El David Bueno, el gaudireu moltíssim els que no l'heu pogut gaudir fins ara. És doctor en Biologia, professor de Genètica a la Universitat de Barcelona, especialista en neurociència i divulgador d'articles específics en revistes especialitzades. Ens vam conèixer en una conferència que vam fer junts, jo no el coneixia abans i des de llavors no he deixat de seguir-lo. Aneu a les seves conferències monogràfiques perquè quedareu encantats, estimulats i té una profunditat i al mateix temps una vasttat divulgativa extraordinària.
I finalment la Montserrat Castelló, és doctora en Psicologia, catedràtica a la Universitat Ramon Llull i coordinadora del màster i doctorat interuniversitari en Psicologia de l'Educació. Diguem, algunes de les coses que ens surten avui de dir. I què passaria o què hem de fer si doncs, tenen a veure amb el màster i amb les responsabilitats de la Montserrat, i per tant avui és ponent i interpel·lada al mateix temps, segurament. Oi, Montserrat? Bé, tindran molt poca estona. Tindran estona per convidar-nos, suggerir-nos, i per tant jo us animo a des d'aquest moment ja d'alguna manera encendre el cervell de les preguntes, de les propostes. Teniu un paperet en la carpeta on us animen a escriure preguntes, propostes, me les passaran, jo miraré de recollir-les totes i si no d'agrupar-les d'una manera o altra. Si no m'equivoco, ens esteu seguint moltes persones per streaming, això és correcte, sí, s'està retransmenint per vídeo. Els qui no esteu aquí podeu seguir, si no me'n recordo, el hashtag és SEC ara és demà, com en altres ocasions, que el teniu aquí. Els que ens seguiu des de casa, moltes gràcies també per seguir-nos, us considereu aquí també presents, almenys intel·lectualment. SEC ara és demà, si tuitegeu amb aquest hashtag recollireu i podrem compartir intervencions. Us animo també, els qui no teniu paperet perquè esteu a casa, si em mencioneu el meu compte de Twitter, @ismaelpalacin, doncs jo també de tant en tant, amb el mòbil, sense que sembli que estic fent una altra cosa, recolliré també les vostres preguntes o si no per missatge directe als que ens seguim mútuament. Ferran, arrenca fora. El Ferran ha demanat parlar dempeus i penso que val la pena. Gràcies, Ferran. Moltes gràcies, molt bon dia, estic molt content d'estar aquí. Si parlo dret és bàsicament per una qüestió diafragmàtica, és a dir, em sento molt més còmode parlant dret que no pas amb una cadira, no hi ha cap altre motiu, no vull pas singularitzar-me en cap sentit, però bueno, aquest és el motiu concret. Aleshores, en aquesta intervenció, doncs, evidentment curta, perquè ha de ser així forçosament, doncs jo voldria començar amb aquella idea de Jack Lang, que el president del Consell Escolar de Catalunya va recollir a la sessió del 4 de febrer. I aquesta cita era concretament aquella de que hem de parlar d'allò que és més profund. És a dir, que hem d'anar al fonamental. I el fonamental en tot aquest projecte que tenim entre mans és parlar dels alumnes. Això és el fonamental i és el que ha d'estar en primer lloc. Aleshores, el que és fonamental és que sabem que els alumnes van a l'escola, són enviats per aprendre i per socialitzar-se, per descobrir la seva unicitat, per desenvolupar el seu pensament, per compartir la seva personalitat. I això ho fan amb una institució, amb unes institucions que estableixen un conjunt de pautes, un conjunt d'interrelacions forçades que realment condicionen moltíssim el desenvolupament de les persones, ja no dic el natural, el desenvolupament de les persones. Van a una institució que, naturalment, té unes regles i té uns objectius i unes prerrogatives, etc. Per tant, aquesta institució és el que d'alguna manera condiciona realment els aprenentatges. El subtítol aquest, que estava a la capçalera del que s'havia de fer, com aprenen els alumnes, doncs podríem dir com poden. I el com poden és tal com la institució d'alguna manera els hi permet o els mena a fer-ho. No és l'únic factor, però evidentment és d'una extremada importància. Aleshores, aquest sistema de relacions i d'interrelacions escolars no és un sistema lineal causa-efecte, no és ni molt menys una caixa negra amb inputs i outputs, com moltes vegades sembla que sigui, sinó que és un sistema altament complex i altament interlligat, en el qual les decisions només puntuals que afecten algun determinat tema no tenen per què tenir en cap cas les conseqüències que es pretendria que tinguessin. O les poden tenir, però el que és segur és que no està garantit. Aquest esdeveniment d'avui està, jo l'entenc així, fortament relacionat amb un que va tenir lloc al Consell Escolar de Catalunya l'any 2014, la jornada escolar, la jornada de reflexió sobre la personalització de l'aprenentatge, que es va fer a Salou. En la meva presentació vaig tenir l'honor i la possibilitat de parlar en aquesta jornada, doncs vaig recordar les paraules d'un senyor que es diu Lawrence Steinberg, que és aquest senyor d'aquí, i que per mi, doncs, bueno, he deixat l'original en anglès, evidentment no té cap problema, que cap terrabastall curricular, cap canvi radical del món curricular, cap innovació instructiva, cap canvi en l'organització escolar, cap enduriment dels estàndards, cap repensament de la formació del professorat, ni esquema de formació de compensació del professorat. Res d'això no tindrà èxit, seria la paraula, no tindrà èxit, si els estudis no van a l'escola interessats i compromesos amb l'aprenentatge.
Aquest és el punt. Tot funciona si els alumnes van interessats i van compromesos. Però si els alumnes no estan connectats amb el que l'escola proposa, doncs podem treballar molt en tot això, podem fer molt de sistema, però difícilment aconseguirem els objectius que volem. Aquests dos punts, interessat i compromès, que tenen una forta concordància, crec que són els que val la pena analitzar. Què és el que pot ajudar a contribuir a que l'alumne vagi interessat en aprendre? Bé, la qüestió de la resposta jo no la tinc, però sí que com a adult ja he jubilat, amb una ampla experiència professional i hem vist bastantes coses, puc pensar com és, què passa, quan passa que els adults estem compromesos en treballar, quan anem interessats i compromesos amb el treball. I ara jo traslladaria aquesta qüestió al món dels adults. És a dir, normalment treballem per obligació, és a dir, ja no considerem la possibilitat de no treballar, sinó que és una de les necessitats de la nostra existència. Llavors, com a treballadors, més o menys forçosos, per dir-ho així, perquè ho hem de fer-ho, què volem durant la nostra pràctica professional? Doncs la primera cosa volem és tenir una certa perspectiva de la finalitat i context de la nostra feina. Volem tenir la possibilitat d'opinar, si és possible, i volem que el nostre punt de vista, si és possible, sigui tingut en compte, dit amb humilitat, ningú pretén imposar els objectius, però d'entrada, com a professionals, volem que la nostra personalitat sigui tinguda en compte d'alguna manera. No ens satisfà obeir instruccions sense context ni sense justificació. Això és clar que els adults funcionem així. És a dir, d'alguna manera volem tenir alguna cosa a veure amb l'objectiu o la missió del que fem. Bé, una altra cosa que volem els grans és volem gaudir d'autonomia en el que fem, volem exercir la nostra iniciativa. No volem, si tenim una feina encomanada, volem d'alguna manera controlar el que tenim entre mans, amb la mesura que això sigui necessari, però fins i tot perquè la feina vagi bé, no volem estar manats contínuament. Volem cooperar, volem rebre suport quan aquest suport és necessari i volem gaudir de bon ambient. És a dir, la idea que podem dir autonomia-suport és una cosa que tots els grans penso que compartim com a cosa que volem en el treball. Què volem? Que la feina que hem de fer, si és possible, contribueixi una mica a la nostra realització personal, que ens interessa que la feina sigui profitosa i útil. Volem que doni sentit a l'ús del temps present. El del futur ja vindrà, però el del temps present volem que tingui sentit en el moment present. I això són les coses que crec que en general, tots els adults que treballen en feines que no responen simplement a seguir instruccions, és una cosa que volen. Volem que la feina, si és possible, tingui alguna cosa a veure amb la realització personal. És a dir, que aquest és un punt important també. L'altra cosa que volem és poder ensenyar la feina que fem, si és que és possible, i sentir-nos orgullosos d'ella. Que la feina porti una sensació de legítim orgull per la cosa, per el que estem aconseguint o el que estem fent. I per últim, el que volem, i acabo amb això, volem un cert reconeixement pel que fem. No es tracta de ser lloats contínuament, ni res de tot això, ni que ens donin contínuament les gràcies, però sí que els adults també volem tenir un cert feedback positiu sobre la nostra feina. És a dir, el reconeixement és una cosa que a tot arreu, qualsevol organització que treballa gent gran, el reconeixement és una cosa que d'una manera o altra es vol. Doncs molt bé, aquestes coses que estic dient, penso jo que tenen una aplicabilitat molt general i gosaria dir, per la meva experiència, que la gent del món educatiu les comparteix plenament. Llavors la pregunta és, aquestes coses que hem dit que volem com els adults, les traslladem als joves? És a dir, pensem que els alumnes, d'alguna manera, per ser precisament alumnes i anar en un sistema al qual hi van per obligació, doncs aquestes coses ja no són d'aplicació. Per mi la primera clau d'entendre com millorem l'aprenentatge és entendre'ns a nosaltres com a treballadors i pensar que els alumnes són treballadors del seu aprenentatge. I així se'ls hem de veure. I si pensem que aquestes coses que hem dit pels grans no són aplicables, difícilment podem aconseguir els objectius. Això, d'alguna manera, me'n vaig a un filòsof realment important i ja bastant antic. A 1693 va escriure això, el Some Thoughts Concerning Education, i llavors una de les coses que diu clarament, claríssimament, diu als children li agrada ser tractats com criatures racionals. Li agraden, i molt més abans del que ens pensem. Al moment en el qual dominen el llenguatge, tenen un cert llenguatge, ja la racionalitat dels adults ja està convertida pels nens. Per tant, ell, que era un home que odiava l'educació que havia rebut, que va ser autoritària i repressiva i violenta, doncs deia que aquest era el camí de tractar els nens. Seguim una miqueta més. Fins ara he parlat uns minuts d'això, del que hem de fer per treballar. Ara bé, la nostra vida està plena d'interaccions amb els altres. Nosaltres vivim a base de consumir, de tenir relacions. I consumir vol dir des dels productes de primera necessitat fins a consumir sanitat o consumir oci o el que sigui, podem dir-ho amb aquesta paraula. Però tenim un món en el qual esperem que els altres ens donin alguna cosa a nosaltres. Mirem-s'ho des d'aquesta altra cara de la moneda. Què volem que els altres ens donin a nosaltres? Volem
de tot que escoltin els plantejaments que fem, que tenim per fer. Volem que no ens facin perdre el temps, volem que no ens enganyin, evidentment. És a dir, volem que les relacions amb les altres persones siguin honestes. Volem ser atesos amb cortesia i respecte i, a ser possible, amb una certa deferència, cosa que no vol dir ni desigualtat ni privilegi. És a dir, el respecte el volem amb les relacions que tenim amb els altres, sigui amb la relació que tenim amb un teleoperador que ens està atenent un problema que tenim amb les nostres telecomunicacions, per dir-ho així, sigui la persona que ens atenen a l'hospital que volem que ens miri la cara, per dir-ho així, la persona que ens dona un servei de sanitat. És a dir, volem aquest tipus de coses. Volem que les interaccions amb els altres siguin enriquidores i que, si possible, també arribin en certs casos, evidentment no seria possible sempre, que generin emocions fortes i positives. En definitiva, un altre punt és que volem una certa personalització. Volem ser tractats com a individus únics i singulars, ser coneguts com a persones, ser escoltats, com he dit, i que ens dediquin el temps. Mai volem ser un nombre en un expedient. Les persones com tractem els altres mai volem això. Llavors, totes aquestes coses, si les aconseguim, tenim elements per tenir una vida reeixida. Són ingredients importants en una vida que es consideri satisfactòria. Per la qual cosa, doncs tenim, des d'aquest punt de vista, que donem als alumnes, aquests elements hi són, aleshores, els donem o no? És que potser pensem que, degut a les seves limitacions d'experiència, de coneixements, de raonament, de capacitat d'expressió, de maduresa, tot això ja no els és aplicable. Evidentment, els hi és aplicable, i això ho resumiria amb una frase d'aquest senyor Abbott, que estava a la jornada del 2014, que té aquest llibre sobreescolaritzats però subeducats, i que bàsicament diu que el que més importa de tot és la manera en la qual ens tractem uns als altres. I l'escola ha de tenir aquesta, com a punt important, o fonamental, diria, aquesta és una cosa que s'ha de tenir com a norma de capteniment. Aleshores, doncs, d'alguna manera, si nosaltres com a professors fem coses que sabem que no funcionen prou bé, qui té un problema d'aprenentatge? Si sabem coses que sabem que no acaben de rendir, qui té un problema d'aprendre? El tenen els alumnes o el tenim nosaltres? Si el sistema obliga els professorat a treballar d'una determinada manera i hi ha un consens que no és prou rendible, que allò no acaba de funcionar prou bé, qui té la responsabilitat d'això? El tenen els alumnes. Si la pedagogia, per dir-ho així, és l'actual, no podria aixecar ampolles amb això, però és insuficient per encarar els problemes que tenim, doncs qui té la responsabilitat d'actualitzar-la i posar-la al dia? És a dir, que moltes vegades traslladem als alumnes a les qüestions de les nostres pròpies incapacitats o les nostres pròpies dificultats. En definitiva, tenim que la qüestió de com ens tractem uns dels altres és molt important i això està totalment condicionat per la institucionalització de l'educació. La manera com ens organitzem i funcionem condiciona les relacions, les interaccions i porta els aprenentatges. 5 minuts. Gràcies. Molt bé. Aleshores, la institució, que té credencials per funcionar a la societat, que té un mandat, que té prerrogatives, que s'organitza d'una determinada manera, que imposa condicions, límits, restriccions i determinades accions de potenciació, per descomptat. Aleshores, com es planteja la interacció amb els alumnes? L'expressió del pensament de l'alumne és una constant en el centre? Volem realment que els alumnes expressin el que pensen? O bé considerem que això pot molestar el discurs o no el promovem? La resposta a les aportacions de l'estudiant són realment sempre benvingudes o, a l'extrem, podríem dir que el que fan és entorpir el discurs del professorat. L'experiència personal del professor, de l'estudiant, el seu bagatge, el volem conèixer, l'estimulem, pensem que en podem treure partit o simplement això es deixa amb una força a l'atzar. La cooperació i la interacció entre els estudiants és una norma de vida de la institució o és una cosa que si es produeix bé o que depèn de cada professor i de cada circumstància? O potser fins i tot el centre com a tal ni la desitja ni l'estimula. Les destreses cognitives de comprensió són realment un element dominant de la pedagogia del centre o són un element incidental o simplement es prefereix la memorització que porta la garantia d'uns bons resultats en determinats tipus de proves. L'autenticitat del contingut és una qüestió que es considera essencial o bé considerem que el contingut és el que té donat i no el lliguem amb la realitat. En definitiva, hi ha molts elements que configuren la manera que el centre es posa a funcionar que condicionen realment l'aprenentatge i aquest és el punt fonamental. I aquests són precisament els punts que estan d'alguna manera més o menys explicitats, tal com jo ho entenc, per descomptat, amb tots aquests centres que tenim avui dia que jo em dic que han fet la hipòtesi d'autotransformació, que han pensat que poden canviar per millorar
i que s'han decidit a posar-ho en pràctica. I, evidentment, amb incerteses i amb el backup de la recerca que no és el suficient, etc. Però que han fet aquesta hipòtesi i, per mi, aquests centres han de ser mirats, sobretot amb respecte i apreci, i després, per descomptat, per part de tots els que parlem d'educació, però que no l'estem fent dia a dia, sobretot amb humilitat. Dues notes finals, en 3 minuts. El dels centres aquests que porten, que estan actuant, doncs el que són, porten canvi real al terreny, i és en aquest sentit, com aquest canvi real al terreny, doncs és un canvi que hem de valorar i tenir-lo com a... El resultat que s'obté demà és una cosa fonamental. Bé, jo ara voldria passar amb aquest professor de l'Institut de les Vinyes, que va fer aquest tuit que a mi em va fer molta gràcia, vaig pensar que estava molt ben trobat, com tots els tuits pot ser esquemàtic, però d'alguna manera resumeix la missió propedèutica de l'educació tal com ha estat concebuda sempre. Farem teoria, farem exercicis, examinarem i passarem al següent, etc. Critiquem-lo, si volen, però no deixa de tenir un element molt important de raó. Molt bé. Això, d'alguna manera, el que té darrere és el que l'estudiant es acaba veient amb els anys a ell mateix, com un individu, que la missió, que el seu paper és ser avaluat. Jo no dic que no hagin de ser avaluats, però no deixa de ser constant la sensació que tot el que fa és perquè sigui avaluat i posat la nota. I a més, això s'agreuja pel fet que el que fa l'estudiant normalment no és un punt de partida clar per la construcció posterior del coneixement. Fem habitualment el cas de dir un alumne, el treball que té, diu el conserva que l'any que ve el continuareu ampliant i construiràs sobre el que tu has estat fent. Això, tècnicament, avui dia, és facilíssim de fer, però no és comú. I què porta? Porta això, clarament la idea que el que ha fet ha sigut ser puntuat i després ja pots llançar aquell treball. Si has fet un treball de tercera primària, a quarta primària no te'l demanaran mai perquè l'ampliïs, o cinquè, mai, i el mateix a la secundària. I això és una de les coses que impedeix la construcció d'un patrimoni personal de coneixement. Normalment tornem als adults. Què volem tots? Tenir els nostres apunts, els nostres llibres, les nostres referències, els vídeos, les fotos, els esquemes, els exàmens, els clips, el que sigui, que és el patrimoni que contínuament estem enriquint. A l'alumne no li diem construeix un patrimoni, li diem examina't i ja tornarem a començar. I aquest és un dels punts que està en el fons dels problemes del sistema, al meu entendre, per descomptat. El fet que l'alumne no el considerem com un individu intel·lectualment que hagi de tirar endavant a partir del que està fent. Un últim minut. Això no hi ha res erroni amb això, però això és el que tenim. I en tot cas els alumnes no són culpables que aquesta sigui la realitat d'avui. No hi ha res d'erroni, que quedi clar. És el món en el qual ens trobem i que d'alguna manera està condicionant l'ensenyament i el condicionarà moltíssim més en el futur. Aleshores el problema que tenim és el de voler encaixar noves realitats tremendament diferents amb les velles estructures existents. I aquest és un problema que no tenim resolt ni aquí ni enlloc, no és pas que estigui tirant les pedres sobre el sistema educatiu català, no està resolt enlloc això. Però les estructures existents, estructures de professorat, de currículum, d'avaluació, etcètera, formatives, estan pensades per altres realitats i no estem fent el pas en sèrio per encarar això. I aquest és un punt en el qual, si es permet la crítica ben cordial, crec que l'ara és demà l'hauria d'aprofundir-la bastant més, perquè realment tenim que els alumnes avui són diferents. Acabo dient una cosa molt clara per mi. El paràmetre clau de l'escola, que era el disseny de la informació i de la comunicació, ha caigut. Ja l'escola no controla la informació i la comunicació, per tant no pot treballar igual. Explorar, expressar i intercanviar, si s'analitza a fons, resumeixen tot el panorama de tot el que es pot fer amb la tecnologia a les escoles i, sobretot, lligat amb el seu desenvolupament mental i a la creació del seu propi patrimoni personal, que és el que és fonamental en els aprenentatges d'avui. Moltes gràcies. Us havia promès que la intervenció del Ferran tindria un nivell i una qualitat d'interpel·lació impressionant i crec que no ha defraudat gens. Jo, sobretot, m'he apuntat, m'ha agradat molt això de fixar-nos i recolzar els centres que han fet la hipòtesi d'autotransformació, és a dir, que s'han posat a actuar com si això fos possible i com si aquesta hipòtesi fos plausible i no s'han fixat només en els obstacles. Mil gràcies, Ferran. Francina. La Francina segueix l'estela del Ferran i diu que també es posa de peu.
has marcat pauta, Ferran. Bueno, és que Molt bé, bon dia. m'està respirar. Primer de tot, moltes gràcies per haver-nos convidat per ser aquí el senyor Lluís Font i el Consell Escolar de Catalunya, i avui em fa especialment il·lusió perquè sé que hi ha, doncs, entre el públic i entre els ponents després hi haurà, doncs, també la veu dels nois i noies que són els principals, diríem, subjectes que avui estem parlant en aquesta pregunta que se'ns ha fet de com aprenen els alumnes. També voldria, en la meva intervenció d'avui, ser capaç de traslladar tot el que des de l'Associació de Mestres Rosa Sensat s'ha estat debatent en els últims temps. Hem tingut debats molt vius i molt encesos sobre els temes pedagògics que avui dia són els que estan sobre la taula, i per tant voldria, doncs, això, aportar tot el que hem anat treballant i el que hem anat recollint aquest temps, i també, com també s'ha dit, doncs, tot el llegat pedagògic que tenim com a país, que em sembla que també és molt important, doncs, que també estigui present, perquè d'alguna manera, si avui som aquí i hem fet tot aquest recorregut, és perquè hi ha hagut una història que ens ha portat fins on som ara. Bé, doncs la pregunta que se'ns feia era aquesta de com aprenen els alumnes, i en la ponència que tots heu llegit de Neus Sant Martí és molt completa, molt extensa, hi ha moltes qüestions que afecten l'aprenentatge i enfocaments metodològics, però jo en aquesta estona que se m'ha reservat, doncs el que voldria portar són 6 qüestions que ens semblen claus per afegir en aquest debat i que després tindrem ocasió de debatre, i no sé si són les més importants, però són qüestions que m'ha semblat important de comunicar-vos i de reflexionar plegats. La primera vindria sobre el títol. El títol, ja hem dit abans, és com aprenen els alumnes, i la primera seria posar en qüestió la paraula aquesta paraula, la paraula alumne, la paraula alumnat. És una paraula que és molt quotidiana entre els docents, entre els mestres, i que sovint emprem, però sempre m'ha semblat que és una paraula de vegades freda, de vegades com impersonal, perquè darrere de la paraula alumne de vegades no hi ha una cara, és una cosa impersonal, no hi ha un individu, una personalitat, i fixant-nos en altres llengües de vegades es fan servir altres paraules com estudiant, per exemple. La paraula alumne, segons la definició, és una persona que rep l'ensenyament en relació a qui el dona, a l'establiment docent on el rep o a la matèria que aprèn. Aquesta és la definició del nostre diccionari. Per tant, segons aquesta definició, seria més aviat un subjecte passiu que rep una cosa que li dona una altra. En canvi, la paraula estudiant, que és una paraula en la que aquest subjecte és més actiu perquè és una persona que estudia, i estudiar s'entén com aplicar l'esperit, adquirir la coneixença d'alguna cosa. Per tant, em sembla que aquesta altra paraula, la paraula estudiant, sí que és una paraula en què aquest subjecte del qual estem parlant avui és una persona més activa. Des de Rosa Sensat moltes vegades també ens agrada parlar, quan parlem això, parlar dels infants, parlar dels joves, que em sembla que també seria potser la qüestió de que sempre que pensem en el que estem fent, en la nostra feina, en la nostra professió, pensar en això, pensar en els infants. Els infants, segons també la definició del diccionari, és una persona menor de 12 anys, i un jove és una persona que està entre la infantesa i l'edat madura. Per tant, aquesta definició seria en funció de l'edat. També darrerament es fa servir de vegades la paraula aprenent, però la paraula aprenent jo penso que no té més aquest sentit d'aprendre un ofici, o ha tingut fins ara la d'aprendre un ofici, i que per tant des del meu punt de vista ens hauríem de plantejar quan parlem dels alumnes de què estem parlant. Estem parlant de persones, estem parlant d'infants, estem parlant de joves que són actius, i aquesta em sembla que ha de ser una de les premisses, han de tenir aquest protagonisme en el seu aprenentatge, en el camí de l'aprenentatge. La segona qüestió, que també em sembla important de posar sobre la taula i que apareix també en la ponència que estem comentant avui, és per què serveix l'escola. Si l'escola, es pregunta en la ponència Neus Sant Martí, si l'escola perd el protagonisme i tothom educa, què ha de fer l'escola? Té sentit avui l'escola? I bé, nosaltres pensem que evidentment en aquests moments l'escola té molt de sentit, té fins i tot una transcendència, educar és
important per la nostra societat. Pensem que encara els 4 pilars de l'informe de l'ORS són totalment vigents: aprendre a conèixer, aprendre a fer, aprendre a viure junts, aprendre a ser. I la primera pregunta que ens hem de fer doncs, és aquesta: per què eduquem? Educar per a què? Pensem que és important educar doncs, per fer persones que tinguin valors, per fer persones que siguin curioses, que tinguin interès en aprendre al llarg de tota la seva vida, i també persones que tinguin uns criteris i que puguin transformar doncs, aquesta informació que ens envaeix i que a vegades ens satura, que aquesta informació siguin capaços de processar-la i de fer-ne un coneixement. Per tant, pensem que l'escola ha de ser un lloc on l'aprenentatge sigui un fet i que aquest aprenentatge no es basi només en aprendre coses, aprendre a fer coses, sinó que també té molta importància l'aprendre a viure els uns amb els altres i a posar en joc tots els valors que ens fan viure en comunitat per fer una societat més justa i més compromesa. El tercer aspecte que voldria comentar són alguns dels principis que ens sembla que haurien de regir l'aprenentatge. Són principis, m'he basat en els principis antics, en els principis del segle passat, en els principis de l'Escola Nova, en els principis que Rosa Sensat i Vilà recollia en el seu llibre Vers l'Escola Nova. I aquests principis, si els repassem, pensem que encara són principis vigents i principis que justament a més són vigents perquè moltes vegades no formen part de la realitat que tenim en el nostre sistema escolar. El primer pilar d'aquests principis és el coneixement dels nois i noies i el respecte per la seva personalitat i els seus drets. Un altre dels principis que pensaven en els anys 30 del segle passat era la vida en la plena natura, que això podia fer que l'educació fos integral. Penso que cada cop estem una mica més separats d'aquesta natura. El contacte directe amb les formes de vida, la naturalesa i el treball humà. I també un altre dels principis importants que ens ha de preocupar i que encara són vigents era la preocupació pel desenvolupament com a persones, la formació del caràcter, la formació de la individualitat de cadascú. I també el compromís social i el compromís amb el país d'aquesta gent que s'està educant o que s'està formant. També l'Escola Nova tenia com un dels seus principis l'educació de la sensibilitat, del sentit estètic i el sentiment de la bellesa, no per deixar en últim lloc, penso que també és un dels principis importants que hauria de formar part d'aquest aprenentatge. Tots aquests principis, que com deia són principis d'un altre temps, però que encara són vigents, es troben amb altres principis que tenim en la societat d'avui, del segle XXI, perquè la història ha canviat, la societat també, i alguns dels principis que ja comentava abans el Ferran, com els avenços tecnològics que són presents en la nostra societat i que per tant hem de tenir en compte perquè ens faciliten moltes de les activitats, com ara és l'accés a la informació, però que cal saber tot això, tota aquesta informació, valorar-la, tenir criteris per seleccionar-la i saber processar-la i transformar-la en coneixement. Un altre dels principis d'avui, i que suposo que després el David es desenvoluparà, són els avenços científics en neurociència que també ens donen les pautes per pensar en l'aprenentatge avui. Un altre dels principis que ens hauria de preocupar avui també és el perill en què està el planeta en què vivim i que per tant hem d'aprendre a fer un món més sostenible. I un últim dels principis que també haurien de regir aquesta educació avui, que també és una realitat, és aquest món tan interconnectat, la interculturalitat en què vivim, la interculturalitat que hi ha a les nostres escoles, que és una realitat quotidiana i amb la qual hem d'aprendre a viure. 5 minuts? Molt bé. Un altre dels punts importants seria, que també em sembla que ho ha comentat el Ferran, és que l'educació s'ha d'educar a l'ara, l'aprenentatge ha de tenir sentit ara i aquí. L'escola ha de ser la vida mateixa, ha d'estar connectada amb l'entorn
i no només hem de preparar per demà, sinó tot el que fem ha de tenir sentit i interès en el present, perquè tots els agents que treballen en aquest aprenentatge tinguin aquest interès. Una altra qüestió que també poso sobre la taula és l'escola diversa, una escola on tothom aprèn. No només aprenen els nois i noies més petits que s'estan formant, sinó tothom, tots els agents que participen en l'escola són els protagonistes de l'aprenentatge i aquest aprenentatge ha de ser un camí conjunt. Important també veure que en aquesta escola diversa, una escola que sigui realment inclusiva, si no, no fem aquesta escola inclusiva en què tothom tingui aquest dret i aquestes oportunitats per aprendre, no podria complir el seu objectiu. L'última qüestió, que és una qüestió més de cara, diríem, al que seria el coneixement, l'aprenentatge, seria què vol dir, això que diem i que apareix en els últims debats, que l'infant ha de ser considerat el centre del sistema educatiu. Voldria comentar dos aspectes. Un aspecte seria l'adquisició del coneixement, com fem aquesta adquisició del coneixement, i per això us llegiré molt breument, si tinc temps encara un parell de minuts, una cita d'Angeleta Ferrer i Sensat. Sabeu que ell era mestre de ciències naturals i he agafat un fragment en què em sembla que resumeix molt bé quins han de ser el que seria el mètode científic, però el mètode d'aprenentatge. I diu: l'adquisició de coneixements no s'ha de reduir només a una acció memorística, sinó que s'ha de fer de manera activa. El paper de l'infant és l'activitat i el mestre ha de fer el suggeriment, l'orientació i la conducció de l'activitat de l'infant. És a través de l'observació de la natura que s'adquireixen els coneixements i es forma la intel·ligència mitjançant mètodes actius, es desenvolupen el raonament, l'esperit científic, un mètode de treball i una habilitat manual. En resum, tots aquests serien aspectes que han d'estar presents en l'aprenentatge i de vegades la discussió entre competències, memòria, adquisició de coneixement, ho tenim molt descrit, penso, en aquest cas. I per acabar, un altre dels aspectes que no podem obviar és la globalització i la compartimentació dels sabers. Vivim en un món on tot està interconnectat, els sabers no són illes i compartiments estancs, sinó que a l'hora de plantejar l'aprenentatge hauria de ser en aquesta globalitat. I acabo amb una cita d'Edgar Morin, una cita de principis d'aquest segle, i diu, com un dels reptes que tenim actualment en la societat aquesta on som immersos. Hi ha una falta d'adequació cada vegada més àmplia, profunda i greu en els nostres sabers, separats, esmicolats, compartimentats en disciplines i, d'altra banda, el conjunt de realitats o problemes cada cop són més pluridisciplinars, transversals, multidimensionals, transnacionals, globals i planetaris. Acabo amb aquest repte i tindrem ocasió de continuar més endavant. Moltes gràcies. Gràcies, Francina. No s'entendria, com deia abans, l'educació a Catalunya ni el potencial que tenim al futur sense la feina que ha fet i que fa Rosa Sensat. I a mi la Francina, quan ens feia aquest recorregut per les paraules de Rosa Sensat o d'Angeleta Ferrer, jo no deixava pensar de dir que cada generació té el seu repte. Aquestes persones de la seva generació van tenir el repte d'atrevir-se a formular idees que en aquell moment ningú formulava, inclús eren contrarrevolucionàries, i es van atrevir a crear centres i a fer aquestes pràctiques. Segurament el repte nostre no és repetir el seu repte, que ja el van fer, sinó aconseguir que això sigui compartit, que tot això estigui arreu del sistema i que sigui el patró accessible per tots els infants i per tots els centres de Catalunya. A veure si l'entomem com elles el van saber entomar. David, com els altres... Doncs no sé què fer. A mi m'heu posat ara amb un dubte molt important, que és m'aixeco o m'estic assegut. Us ho puc preguntar? A veure, quants voleu que ho faci dret?
I quants que em quedi assegut? No, clar, i la gran pregunta és i per què ho heu de triar vosaltres i no ho puc triar jo? Justament, una de les coses que la neurociència ens està dient, que ja deien tota la pedagogia moderna des de fa temps, és que si l'alumne pot triar dins els límits que els mestres han determinat, pot triar, aquest fet de triar genera una certa sensació de risc. Què serà millor? Que ho faci dret o que continuï assegut? Però el fet de poder triar fa que després hagis de donar la talla de he decidit quedar-me assegut i haig de demostrar que la decisió és bona. I això el que fa és que motiva el cervell, activa l'atenció, activa tots els processos que fan falta per ser estudiant, no alumne, sinó estudiant. He aprofitat aquesta anècdota per introduir el tema, però primer vull parlar una mica, clar, com a neurociència som els nouvinguts dins el món de l'educació. Fa només 15 anys que els estudis en neurociència han començat a portar dades interessants sobre com aprèn el cervell. Interessants des de fa molt de temps, però que tinguin ja un cert cos, fa 15 anys que s'han anat acumulant dades i per tant som els nouvinguts en aquest món. Llavors a mi m'agrada molt començar dient que tot el que està portant la neurociència no és en cap cas una esmena a la totalitat de com s'està duent a terme l'educació en aquest moment. El que fa, i a mi em fa molta il·lusió dir-ho, el que fa és reforça, recolza i explica biològicament tot el que la pedagogia moderna, entesa en sentit ampli, ja fa dècades que està dient, però que com que no hi havia un suport experimental darrere, doncs podia ser discutible, i això generava aquestes anades i vingudes endavant i endarrere, mètodes més clàssics, més tradicionals, en èpoques de més innovació, i tornem enrere. I justament el que fa és recolzar que tota aquesta pedagogia moderna funciona perquè el cervell funciona així. I per tant, com a mínim, ha de servir de topall per evitar tornar enrere o per evitar, doncs, a vegades, certs intents que hi ha per tornar a èpoques passades des del punt de vista educatiu. No només educatiu, però també educatiu. Després també m'agrada molt dir que, o penso que és necessari dir, que els estudis en neurociència no ens diuen com hem d'ensenyar. O ens diuen com aprèn el cervell, però el com hem d'ensenyar depèn de quin objectiu final vulguem nosaltres que tingui el nostre sistema educatiu. I aquest objectiu final és ideològic. El cervell suporta qualsevol tipus d'aprenentatge i ens explica que, segons quin tipus d'aprenentatge fem, les conseqüències finals seran unes o seran unes altres. L'objectiu de l'educació quin pot ser? Pot ser formar treballadors competents, competitius i que competeixin entre ells. Els mètodes pedagògics, didàctics, seran uns o uns altres en funció d'aquest objectiu. Pot servir per formar persones crèdules i submises que els faci por transformar la societat per fer-la millor de la que tenim ara. Clar, l'educació pot servir per això i els sistemes, la pedagogia, la didàctica que utilitzem serà una altra. O pot servir per formar persones compromeses, persones que no els faci por al canvi, persones respectuoses amb el que ja hi ha, però compromeses amb un procés transformador si alguna cosa no els acaba de convèncer, i dignes en el sentit de que ofereixin dignitat als altres, considerin la dignitat global de la societat i exigeixin el mateix tracte digne cap a ells. Com podeu suposar, per l'èmfasi que he anat posant, jo aposto per aquesta última. I tot el meu missatge que vaig divulgant o que vaig treballant va enfocat cap aquí, però és una postura ideològica. Des de la neurociència, des dels estudis en neurociència, qualsevol de les altres objectius finals, el cervell els suporta exactament igual. Llavors, a partir d'aquí, per tant, també estic valorant tota la feina dels pedagogs que han de fer el pont
entre aquest objectiu, pedagogs i mestres, tots els que estem, jo també a la universitat, dia a dia amb els alumnes, entre com funciona el cervell i l'objectiu final, doncs estem, tots els que estem aquí, vestint aquest pont. Per mi hi ha 4 eixos fonamentals, que diré molt breument amb les 2 hores, no m'has dit que tinc? Més o menys. No, amb els 5 o 7 minuts que em puguin quedar. 4 eixos que tenen a veure amb la nostra biologia. Clar, jo soc biòleg de formació i m'agrada tot interpretar-ho des de la nostra biologia. Té a veure amb com es desenvolupa el cervell. De fet, des d'abans de néixer, però parlem només des de quan naixem fins que som adults, i un altre té a veure amb l'evolució nostra com a espècie. Des del desenvolupament, un d'aquests primers eixos és l'eix emocional. Les emocions són clau pels aprenentatges. Això ja se sabia, ja es deia, ja fa dècades que s'està dient, però ara sabem per què. Les emocions són patrons de conducta preconscients, predeterminats. No tenim control sobre el seu origen, però sí podem tenir control sobre com continua un cop s'han originat. Són patrons que ens permeten sobreviure com a individus. Són aquelles conductes instintives, instantànies, impulsives, que davant d'una situació de canvi, i que per tant pot ser una amenaça o una cosa que podem aprofitar, s'han d'activar ràpidament sense que ens posem a pensar i ara què fem, què deu passar, què volem fer, perquè si comencem a pensar gaire ja ens ha passat el torn. Quines són aquestes emocions bàsiques? N'hi ha moltes, però les més bàsiques són la por, la ira, el fàstic o l'aversió, la tristesa, l'alegria i la sorpresa. Per què és important considerar, no estic dient educació emocional, sinó incorporar les emocions a l'educació? Per què és important? Doncs perquè si són clau per sobreviure com a individus, qualsevol aprenentatge que fem que tingui una emoció associada, el cervell ho interpreta com això és important per sobreviure. I si és important, cal que ho recordi bé, per si un cas torna a passar un altre dia. I per això ho emmagatzema, ho grava, ho deixa molt ben enregistrat. Clar, és una arma de doble fil, perquè emocions n'hi ha moltes. La por és una emoció. Es pot ensenyar amb por? Pot ser la por una estratègia pedagògica, entre cometes? Sí, esclar que ho és. Ho pot ser i ho és. I segons quin objectiu final vulguem, pot ser una bona estratègia. I tant que ho pot ser. Ara, perquè la por és una emoció, a més, molt poderosa. Ara, les conseqüències a llarg termini són radicalment diferents a si ensenyem a través de la sorpresa, de l'alegria. Quines són aquestes diferències? Aprendre amb por, ja sé que aquí fa molts anys, moltes dècades que no s'ensenya amb por, la por és subtil però, els alumnes se la poden generar ells sols. Aprendre amb por fa que el cervell associï aprendre a por. I quan després ningú l'obliga a aprendre, ja no vol aprendre res més. Però com que sempre hem d'estar aprenent coses noves, és inevitable. Cada dia, quan anem a dormir, hem après coses noves respecte a quan ens hem llevat, fa que aquesta qualitat de vida, aquesta dignitat social, sigui molt més pobra, perquè vivim l'entorn amb un cert temor. La sorpresa, l'alegria, són les altres emocions. I això es nota molt amb què la primera cosa, 5 minuts, bueno, me'n sobraran 30 segons. No. La primera cosa que es fixen els nadons, el primer que crida la seva atenció són els ulls dels seus cuidadors, perquè estan aprenent les emocions a partir dels ulls dels seus cuidadors. És el més important de l'aprenentatge d'una persona. Segon punt, des del punt de vista evolutiu, la cooperació, la col·laboració. No en detriment del treball individual, que també hi ha de ser, perquè moltes vegades fem coses sols. Però el cervell, sempre s'havia dit que teníem un cervell tan gros, tan complex, comparat amb els altres primats, perquè s'havia adaptat o la selecció natural havia afavorit un cervell capaç d'inventar coses. No, inventar coses és un efecte secundari de tenir el cervell gros. El principal factor de selecció que ha afavorit tenir un cervell gros és la vida en societat.
és el més exigent pel cervell. És el moment en què tenim el cervell màxim actiu, quan estem amb altres, no quan estem resolent una equació diferencial. En aquest moment tenim una part del cervell molt activa i la resta de vacances. Vol dir que qualsevol treball cooperatiu, col·laboratiu, activa el cervell i el motiva, perquè justament l'evolució ens ha portat cap aquí, és la nostra manera, la nostra biologia de funcionar. I com més actiu, com més àrees diferents del cervell tenim actives, més ben implantat i amb més eficiència podem utilitzar qualsevol aprenentatge. Per tant, l'aprenentatge ha de ser cooperatiu, col·laboratiu, repeteixo, sense detriment de l'individual, perquè també hi ha de ser. És ponderar un respecte a l'altre. Tercer punt, la flexibilitat. Cada cervell madura a un ritme diferent. Biològicament, els nostres programes genètics ja fan que cada cervell maduri a un ritme diferent i això s'ha d'incorporar. Quan hem d'aprendre a llegir? Amb 5 anys o amb 7 anys com fan a Finlàndia? No, hi ha alumnes que amb 5 anys són capaços d'aprendre a llegir, n'hi ha que fins als 7 no ho poden. Per molt que ho intentem, als 5 no ho aconseguirem, al revés, aconseguirem que associïn llegir a por, al fracàs, perquè realment les lletres encara els hi ballen totes. Per tant, és flexibilitat. I últim punt, això també fa referència al desenvolupament del cervell. Últim punt, l'exemple. Els professionals de l'educació hem de ser sempre exemple pels nostres alumnes. S'ha de predicar amb l'exemple, ja ho diu el gran clàssic. Bàsicament, sobretot en qüestions d'actitud. Si jo entro a l'aula pensant avui ensenyaré a, estic comunicant, ara toca ensenyar coses, però ja vull que aprenguin. Si jo entro pensant avui aprendrem, és subtil, però activo xarxes neurals d'aprendre, ja tinc una mica guanyats els meus alumnes. Si jo entro motivat a l'aula, m'és molt més fàcil motivar-los que si entro sense motivació. I això és una cosa que hem d'anar pensant per entrar a l'aula de la forma més adient possible. Finalment, queden 2 o 3 minuts encara. Perfecte. Els 3 punts que deies tres coses que podien ser factibles de fer. Jo en destacaria 3. Una és, ens cal difondre dins i fora de l'àmbit educatiu la necessitat de no fer una revolució, perquè les revolucions sempre fracassen, sinó d'anar evolucionant. Dins i fora, perquè podem fer-ho a dins, però si la societat, els pares, no saben de què va, s'hi oposaran. Per tant, ha de ser dins i fora. Segon punt, hem de transmetre la idea de que els canvis no han de fer por, de que hem de ser transformadors, de que la societat ha de ser transformadora. Sempre ho ha estat, però ara que canvia tan ràpid ho hem de ser més que mai i els canvis no han de fer por. I equivocar-nos no ha de fer por, perquè equivocar-nos és una possibilitat de rectificar i fer-ho millor la propera vegada. També nosaltres dins l'aula. I finalment, penso que hem de repensar els processos d'avaluació. Parlaves tu, Ferran, dels exàmens. Els hem de repensar. No té sentit incorporar aprenentatges cooperatius, col·laboratius, incorporar tauletes tàctils a l'aula, si l'examen és un examen tipus test. No té cap sentit, perquè el missatge és contradictori. L'important ja no és treballar en grup, l'important és què sé jo per posar unes creuetes. Si ensenyem amb tauletes, per què no podem examinar amb una tauleta també? Dic això perquè també has posat la foto de la tauleta aquella al final, però hem de repensar perquè el mètode d'avaluació és el que acaba condicionant l'èxit de tota la resta, l'èxit en quant a la percepció que tenen els alumnes i la societat de tota la resta. Gràcies. Fantàstic. El David deia que són uns nouvinguts, doncs benvinguts els nouvinguts. I més quan, ja com us havia dit, és increïble que diguem sentir a través del David, perquè ell té especialment aquest valor que des de les neurociències ens parlen a l'educació no com un judici, no com una crítica, sinó com aquesta invitació que quan sents el David de seguida et ve de gust començar ja
a donar una classe diferent i a la propera vida ser científic. No? I això realment ho encomana el David. Seguiu els seus llibres, seguiu les seves conferències, que diguem, avui heu vist la punta de l'iceberg, que és exactament tan bo com la punta. Montserrat, sisplau, tu consultaràs, aniràs directament a la... Ho tinc molt complicat ara mateix. Ho tenim molt complicat. Em sentiu? Sí? Bueno, ho tenim molt complicat perquè primer no sé si consultar o no consultar. Si m'aixeco o em quedo sentada. Només hi ha dues opcions. Pensava, n'hi ha una tercera? Puc posar aquí davant? Home, sí, podria, però no sé si val la pena. Aquest és un primer problema. Un segon problema és que quan un és al darrer, quan parles en darrer lloc, doncs passa allò, no? La frase tan típica, ara ja està tot dit. Sí, però també té algun avantatge, no? I és que es poden recollir algunes de les coses que s'han dit i potser interpel·lar-les o canviar-les, i no sé si seré capaç, ho intentaré. Aquest és el segon repte que tinc. I el tercer, i aquest és important també, i lliga amb el que deia el David, i lliga amb el que sabem també sobre atenció i sobre neuropsicologia, és que portem una hora aquí i tot el que sabem diu que més d'una hora no estem disposats a... O sigui, tots esteu desconnectats ara ja. Podeu treure el mòbil, ja és igual. Ja portem massa estona sentint parlar. Un avantatge és que canviem de veus, canviem de tons, canviem de registres, però vaja, portem massa estona ja parlant nosaltres i aquest és un primer problema que té a veure amb el que ens passa a vegades també en entorns educatius. Clar, dit això, i com que ja he començat sentada, ara ja no m'aixecaré. Potser m'aixecaré a la meitat si veig que hi ha molts mòbils oberts. Jo voldria començar amb una anècdota, perquè com que ja s'han dit moltes coses, en tenia una que té a veure amb l'iPad, però com que ja ens l'has ensenyat en la primera, disculpeu, estic bastant afònica, i ens l'has ensenyat en la primera presentació amb aquell dibuix, amb aquella foto tan bonica, doncs us en explicaré una altra. Tinc un net de 4 anys i l'altre dia l'havia d'acompanyar a un aniversari i li deia, jo no sé molt bé on és, potser ens perdrem, tu saps com anar-hi? I ella em va contestar, és molt fàcil àvia, tens el mòbil? Doncs digues-li on vas i ell et dirà per on anar. L'anècdota no té més importància, no és ni millor ni pitjor que una altra situació. El que és important és que té 4 anys, té claríssim que el mòbil et guia per la ciutat i que et dirà coses i que són coses útils, que serveixen i sobretot, i aquest és un altre aspecte que a mi com a psicòloga de l'educació m'interessa molt, sobretot l'anècdota també diu o ens ve a dir que el que ell ha començat a aprendre amb 4 anys és que fer-se una representació mental dels carrers per saber on anar no és rellevant, o almenys no és tan rellevant com abans, o almenys no és necessari si tens un mòbil a la mà. Ens agradi o no, això ho acabarà aprenent. Aquest és un tipus d'aprenentatge del que la Neus parla en la seva ponència, un tipus d'aprenentatge molt implícit, un aprenentatge que es produeix, ens agradi o no, i que fa que arribem a una edat i ens acabem assemblant al pare o a la mare. Dius, però jo d'on he tret aquesta gestualització que ara tothom em diu ets igual que la teva mare. Doncs l'hem après, això és après, però és après d'una manera molt implícita, per uns canals dels que en som molt poc conscients, i aquest és un tipus d'aprenentatge que tots els nanos fan, que també feien abans, però que ara són molt diferents i aquest n'és un exemple. Per tant, si tinc temps i si no us desconnecteu massa, si no us explicaré una altra anècdota, a mi m'agradaria tocar 3 punts que s'han tocat però que potser jo els diré diferent. El primer és els canvis, realment els canvis substancials de l'entorn en el que vivim que demanen canvis en l'aprenentatge. El segon és justament aquests canvis en l'aprenentatge, no només en el com, sinó també en el què aprenem, en els dos aspectes, en el com i en el què. I el tercer aspecte, del que només apuntaré algunes idees que potser ens poden servir pel debat, és com aquests dos canvis interpel·len l'ensenyament i per tant com també ens demanen algun tipus de canvi. Una de les coses que també sabem, i jo penso que anava en la línia quan tu parlaves de la flexibilitat, una de les coses que també sabem és que el cervell és molt adaptatiu i que de fet ens adaptem realment a allò que és rellevant en l'entorn en el que vivim. No correm igual que quan, no sé, jo no ho sé, perquè no sé com es caça, però suposo que quan es caçava corrent doncs es necessitava un altre tipus d'alertes, és a dir, la por funcionava també diferent, etc. I en canvi ara hi ha un conjunt de canvis en la societat que ens demanen un tipus d'aprenentatges diferents.
Jo tinc, no sé quants en teniu, però jo tinc a casa 2 enciclopèdies meravelloses. Que una em va costar molt de pagar perquè jo volia l'enciclopèdia catalana i la vaig pagar a terminis i em va costar molt temps i quan la vaig acabar de pagar gairebé ja no era necessari consultar-la. I allà s'està, no la llançaré pas. Però des de luego aquest net meu no la consultarà, gairebé segur, i jo tampoc no la consulto mai, no em sap greu dir-ho. Per què? Perquè no té sentit, o sigui, el saber, sí, no només la informació, el saber ja no es pot recollir en una enciclopèdia, per gran que sigui aquesta enciclopèdia. Però no fa tants anys d'això, alguns m'heu fet així, quan hem dit tenim enciclopèdies, és a dir, en tenim, no fa tants anys, som grans però tampoc tant, no? Llavors, clar, ha canviat de manera molt ràpida i molt radical, ho diem alegrement, sí, hi ha molta informació, la informació caduca ràpid, ens arriba per tots els canals, però és que això ha estat un canvi molt rellevant i és veritat que probablement des de la impremta no hi ha hagut un canvi tan substancial. I aquest canvi demana, jo crec que la Francina també ho ha dit, demana selecció, però per seleccionar s'ha de tenir un camí, i això és greu, o sigui, s'ha de tenir, com saps què seleccionar? Has de tenir uns objectius, has de tenir una direcció, llavors sabràs què has de seleccionar. Per seleccionar és molt important saber filtrar, la informació en una enciclopèdia arriba filtrada, però no només en una enciclopèdia, fa 25 anys el que publicaven les editorials estava filtrat. O sigui, hi havia persones que es dedicaven a fer filtres d'allò que es publicava i allò que no. Encara n'hi ha en alguns llocs, però molt poques. És a dir, és molt més barat produir, fer, publicar els llibres i deixar que el mercat reguli. Clar, falta que el mercat sàpiga filtrar. Aquest és un dels problemes que tenim. Com ensenyem a filtrar la informació, com ensenyem a seleccionar-la, com ensenyem a tenir criteris de fiabilitat i validesa. Això és complex i per tant aquests són uns aprenentatges complexos que també eren rellevants fa uns anys, però que és veritat que molta gent podia viure tota la seva vida professional sense posar-los en marxa. El món era molt més tancat, molt més rutinari, molt més monolític i realment era molt menys necessari, ara ho és per supervivència gairebé, saber filtrar i saber posicionar-se en relació a aquesta informació. Aquest posicionament té molt a veure amb criteris d'identitat i amb criteris, això que dèiem, s'ha dit també en algunes participacions, com ser persona. Com ser persona has de tenir també una construcció d'allò que vol ser quan hi ha molts models diversos, quan hi ha moltes possibilitats d'erigir-se en una posició, en una veu diferent. I aquests són reptes nous i són reptes que tenim com a ensenyants. Sembla que és moment d'una altra anècdota. No fa gaires dies jo estava en una conferència sobre ensenyament de la lectura i l'escriptura, és bàsicament el que jo més em dedico, i em va cridar molt l'atenció. S'explicava una recerca sobre com els nanos, a mi també m'agrada més estudiants, en aquest cas eren nens entre 9, 10, 11 i fins a 12 només, llegien i escrivien en entorns digitals i en entorns de paper i llapis i en entorns, en situacions d'oci, de lleure, i en situacions en les que estaven fent tasques escolars. Doncs bé, el primer resultat no era molt sorprenent, o almenys a mi no m'ho va semblar tant, perquè ja hi ha moltes recerques que ho diuen. El primer resultat és que els nens en situacions d'oci llegeixen i escriuen moltíssim, moltíssim. El que acabin llegint i escrivint és un altre tema, però que segurament llegeixen i escriuen molt més del que fèiem nosaltres a la seva edat, això ja hi ha molta investigació que ens ho indica. La segona, clar, això és molt matitzable, però com que hem de discutir, aquí ho deixo. La segona de les coses que em cridava l'atenció, dels resultats que em cridava l'atenció, és que ho feien de manera molt diferent, llegien i escrivien de manera molt diferent, quan ho feien per passar-s'ho bé, per tant en situacions d'oci, de quan estaven fent una tasca escolar. En general, no descobriré res nou, quan estaven en situacions d'oci, en general estaven en xarxes socials que impliquen un tipus de lectura molt interactiva, que té a veure amb llegir el post, però també amb veure què ha dit altra gent, moltes vegades, la majoria, amb linkar cap a d'altres pàgines, amb mirar aquestes altres pàgines, amb fer una associació i, per tant, acabar responent
potser només m'agrada, però després d'haver fet un procés molt interactiu que implicava gestionar diferents tipus de lectures, diferents tipus d'intervencions i posicionar-se d'alguna manera, simple o no simple, per posicionar-se. En canvi, i això és el que més em va cridar l'atenció, hi havia bastants nanos, i ens els van... He buscat si era públic el vídeo, però no ho és i no us l'he pogut portar, bastants nanos que en situació de tasca escolar, el que no és nou és que només consultaven una font, a mi també em sobrarà, perquè m'ha dit 5 minuts i realment, tinc més coses per dir, però les acabaré de seguida. Doncs només consultaven una font, només anaven a Google o a la Wikipedia, es quedaven amb la primera informació, tot això ho sabem, però em sobtava molt que la majoria dels nanos fins i tot llegien de maneres tan diferents que era visible només mirant-los. Molts resseguien la pantalla de l'ordinador així a l'hora de llegir per fer una tasca escolar. M'explico? És a dir, sí, com si tu agafes un paper i llegeixes... Clar, és una lectura molt diferent, és una lectura molt lineal. És cert que els continguts que estaven llegint eren molt diferents i els continguts també modifiquen el tipus d'estratègies que fem servir, però és molt lineal aquest tipus de lectura. Llavors, què acabava passant? Acabava passant que les tasques en les que normalment se'ls demanaven tasques escolars eren tasques molt basades en productes, mentre que en l'altre tipus de lectura i escritura normalment el que importa són els processos, és a dir, tot allò que has recorregut abans d'arribar a una solució. Eren tasques en general individuals, que interpel·laven només a la teva feina, tu has d'acabar un producte, mentre que en la majoria de les altres situacions les tasques són socialment distribuïdes i per tant l'aprenentatge és gairebé sempre cooperatiu, col·lectiu, etc. Clar, aquestes són les situacions interessants d'aprenentatge. Ja intentem recrear-les, però clar, recrear-les té un problema, perquè la recreació sempre té algun punt de dificultat, no? Com ens interpel·la això? Com que ja no tinc més temps, salto al tercer punt. Com ens interpel·la això des del punt de vista de l'ensenyament? Doncs també s'ha dit, totes les respostes no les tenim, de fet no en tenim gaires, però sí que en tenim algunes certeses i és cert que hi ha molts centres que han començat i s'han plantejat alguns d'aquests canvis. Home, tinc una tercera anècdota molt curta. Fa molts anys, en aquest mateix Cosmocaixa acabat d'inaugurar, estàvem organitzant unes primeres jornades d'aprenentatge, em sembla que alguns hi eren i tot, d'estratègies d'ensenyament-aprenentatge, i vam invitar un ponent molt conegut en aquell moment i va començar explicant jo tinc un amic, me'l vaig trobar, l'altre dia me'l vaig trobar i li vaig preguntar com va i l'altre em va dir, doncs mira, bé, sí, últimament he ensenyat a parlar al meu gos. Ostres, això és fonamental, és bàsic, això és un resultat meravellós, ho has d'explicar pel món perquè no hi ha gossos que parlin. Dius, no t'esveris, jo li he ensenyat, ell no ha après. Fa molts anys d'això, dels anys 90, però clar, l'anècdota continua sent certa amb l'agravant de que els gossos tenen problemes biològics per parlar, és a dir, realment no estan preparats per parlar. Els nostres alumnes moltes vegades no aprenen allò que els ensenyem, però estan molt preparats per aprendre-ho. És a dir, hi ha un tipus d'aprenentatges que poden fer, mecànics, implícits, repetitius, etc. I fins i tot altres tipus d'aprenentatges que no es produeixen. Ja s'ha dit perquè, en gran part, la connexió emocional, la implicació, la possibilitat de tenir tu un paper actiu en aquest aprenentatge, jo ja afegiria que de vegades tenen raó, de vegades no és el que necessiten. A nosaltres ens sembla que allò és el que necessitaran, però no ho és. En el seu entorn, com en l'entorn del meu net, no sembla rellevant fer-se una representació dels carrers de la ciutat, en el seu entorn no sembla rellevant i si a nosaltres determinats tipus d'aprenentatges i si a nosaltres ens en semblen, haurem d'aconseguir que aquesta rellevància també sigui entesa per ells. I només ens demanaves 3 qüestions per discutir. Però seran en un minut. Només en diré una. Vàries de les coses que s'han dit a mi em portaven a pensar en una qüestió que en la meva feina és bastant recurrent, que té a veure amb com aconseguim generar persones que tinguin una identitat com a aprenents, perquè la necessitaran al llarg de la seva vida, positiva, que es posicionin de manera activa i positiva davant de l'aprenentatge i que, a més, això els permeti
generar una veu entre moltes, una veu pròpia. Això no era necessari temps enrere, jo penso que ara és molt, molt rellevant. Molt bé. Ja heu vist que no ens havíem de creure això que ens ha dit al principi de dir soc l'última, no sé pas què diré. Bé, moltíssimes gràcies als quatre, no només pel compromís de tot el que ens han aportat, sinó pel compromís, ja veu que la feina de moderador ha estat molt fàcil, diguem, no m'he guanyat el cafè, pel compromís en preservar la mitja hora que tenim intacta, tal com l'havíem previst, de debat entre tots. Ara és el moment del debat, de les aportacions, no només de preguntes, sinó també de contribucions. Molts dels que esteu aquí, moltes de les que esteu aquí, heu estat els protagonistes de canvis educatius en els darrers anys, a les darreres dècades fins i tot, i molts dels qui esteu aquí esteu fent coses impressionants o us esteu preparant per fer-les els propers anys. Per tant, no sou públic en el sentit passiu i receptiu. Si us sembla bé, en comptes de fer pregunta i resposta, farem com rondes d'aportacions o de preguntes i en algun moment en forma de flaixos i una mica dinàmic, doncs alguns dels que esteu a la taula podreu entomar-ne algunes d'elles. Jo també, pels qui heu enviat algunes aportacions seguint el hashtag o com a missatge, aniré recollint algunes de les que arriben dels que esteu a casa. Qui s'atreveix a trencar el gel? Jaume. És veritat, si no, no ens sentiran des de casa. Si no, no ens sentiran a streaming. Moltes gràcies. I tant. Sí, però no arriba a casa. No passa per internet la veu de mestre encara. Gràcies. Bé, bon dia. Moltes gràcies, m'ha semblat unes aportacions molt interessants. Em preocupa no haver sentit la paraula bondat en totes les intervencions i penso que és una paraula que hem de recuperar. Vull dir, un dels objectius de l'educació i del canvi, de la innovació i de la millora és formar persones bones, i ara podríem fer un altre debat sobre què vol dir la paraula bondat, però em sembla que tots ens entenem. Segona, cal reivindicar el canvi, però cal reivindicar també la resistència a segons quins canvis. Ens belluguem encara, i per sort, amb els paràmetres d'Heràclit i Parmènides, i hem de recuperar també el discurs sobre tot allò que hem de canviar i tot allò que hem de mantenir, que em sembla important aquesta dialèctica. I tercera, a raó d'unes paraules que ha dit el Ferran, molt sovint l'alumne no va a l'escola a ser avaluat, sinó a ser devaluat. I el que jo recomanaria a tothom és que avui, quan arribeu a casa, us llegiu la carta d'una mestra de Barbiana, que és l'al·legat més interessant i més profund i més commovedor que s'ha fet sobre això que estem parlant avui, sobre el paper que ha de tenir l'alumnat en el procés d'ensenyament-aprenentatge. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jaume. Molt bon dia a tothom. Jordi Carmona. Felicitar l'organització per aquestes jornades que tenim. Ara jo estava comentant, és a dir, ser aquí és una oportunitat extraordinària per visibilitzar tot el que s'està fent en el sistema educatiu avui dia a casa nostra. Jo voldria aportar una qüestió que és, de totes les aportacions que s'han fet, em sembla que hi ha una qüestió que és clau, que no es pot educar ni aprendre si no hi ha un entorn social. Per tant, les escoles tenim un gran repte en generar aquest entorn social i, per tant, reivindico l'escola ciutat o la república dels infants i dels joves, aquest concepte que és precisament arrel de l'escola nova i que és absolutament imprescindible per generar aquestes situacions d'aprenentatge. Gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Una tercera aportació, allà darrere. Allà dalt de tot. Pots aixecar la mà? Gràcies. Sí. Just, jo volia qüestionar l'última pregunta en part, l'última aportació.
La meva pregunta, no sé si trampa, però bueno, és impactant, és l'escola ha de fer país o ha de fer persones? L'explico. No estem diluint la impronta individual en ares del col·lectiu? Una pregunta clara i directa al centre de la diana. Tenim allà a l'esquerra la Begoña. Gràcies. Gràcies per les aportacions tan interessants. A mi el que m'heu suggerit són 3 qüestions. La primera, de tot el que s'ha dit, m'he quedat amb compromís i flexibilitat. I em vindria la pregunta com es genera el compromís? Amb tants canvis i tantes... Això de l'enciclopèdia catalana ha estat molt bé. Em suggereix ràpidament com es pot generar aquest compromís quan estem a tanta distància de la realitat dels aprenentatges que viuen els nois i noies. No sé si teniu alguna idea. I després un altre tema seria que no ha sortit la soledat de l'aprenentatge. La nostra petita experiència a la Fundació Llindar és que per aprendre la persona està sola. Com siguem petits, grans, joves, i després tindrem estratègies cooperatives, etc. Però la soledat per aprendre en un món que anem tan de pressa i que tenim sempre en xarxa, creieu que té a veure alguna cosa amb la dificultat per poder ser alumne? I aquesta altra pregunta la lligo amb donem per suposat que tot aquell que està a l'escola és alumne o és estudiant? Té a veure amb el que tothom vol aprendre? Ho donem per suposat en el nostre sistema educatiu? Són preguntes i reflexions que poden generar més debat, però que a nosaltres ens preocupa molt perquè treballem amb aquells, ens venen a la nostra petita escola tots aquells que no han pogut aprendre després de 14, 15, és igual els anys, no? Potser aquí hi ha alguna escletxa que no sé des de quina ciència es podria estudiar, potser des de la complexitat humana seria la primera, però que de vegades pensem o penso que donem algunes coses per suposats en el sentit de que inclús és que la pregunta és també volen ser alumnes? Tots? Gràcies, Begoña. La Begoña la coneixeu bé i es pot aplicar allò del Raimon, de qui pregunta ja respon, oi? En gran part de les preguntes hi havia una resposta. Només n'apunto una que ha arribat a través de les xarxes. Es deia la importància de l'exemple del mestre i de la imitació. Com podem assegurar que els mestres són un bon exemple? Si predicar amb l'exemple és tan important, com dins d'un sistema es garanteix això? Mentre alguns dels nostres ponents convidats entomen les preguntes, us convido a acabar de completar, a enviar més preguntes a través dels papers. Ja m'han arribat unes en una segona tanda, les mobilitzo, a través de les xarxes acabar de fer. Només us demano preguntes compromeses, allò que vagin en aquells temes que ens porten més cap a i què hem de fer. I si tot això és així, a on ens deriva. Jo especialment destacaria com a reflexiva la pregunta d'aquest senyor d'aquí dalt, de dir el risc de diluir el subjecte o la individualitat quan ens plantegem els temes de grup i de cooperació social. Qui se senti cridat, que entoni. Bueno, jo diria... Després tu. Comences si vols, No, és que podeu complementar-vos. Mira, jo diria amb la qüestió aquesta de que de la individualitat quedi o no quedi diluïda en el grup, jo no hi veig una dicotomia extrema en aquestes dues coses. Que tu plantejaves en fer país, educació per fer país o educació per fer persones, educació per fer-ho tot.
Si fas persones, fas país, perquè les persones formen un país. Per descomptat, tu tens davant persones. Però moltes vegades tampoc és que potser no acabem d'entendre què vol dir aquesta part més cooperativa, que és on la individualitat pot quedar diluïda. El cervell no veu com a cooperatiu el treball en grup, és diferent. El treball en grup és tots al voltant d'una taula fent el mateix. El treball cooperatiu, que és el que el cervell el motiva, li interessa, l'estimula, és un grup de persones amb un objectiu comú i que cadascú fa una cosa diferent per assolir aquest objectiu comú. Per tant, cadascú manté la seva individualitat i no s'assoleix aquest objectiu comú si algun dels elements falla. Això, d'una banda, manté la individualitat, tens el treball per un objectiu comú, per tant, manté la part social de l'aprenentatge i, a més, manté aquesta dignitat que jo deia o aquest reconeixement, valoració. Dins de dignitat incloïa jo també la part de bondat, encara que no ho hagi dit explícitament, però si el treball dels altres és necessari per obtenir aquest objectiu comú, tu estàs valorant positivament els altres i els altres valoren positivament a tu. I de fet el que el cervell activa més és aquesta cosa que manté individualitat dins una col·lectivitat. Ferran. Només incidentalment la paraula honestedat, que he fet servir una miqueta la bondat, anava per allà dintre, però sí que hagués estat bé d'esmentar-la. A veure, jo volia agafar un moment la pregunta de la Begoña, aquesta última, perquè me'n recordo més de l'última que de les altres, és el que sempre passa. Diguem-ne, si hi ha gent que no vol aprendre, i és evident que sí. Jo diria que en general hi ha una reflexió que no hem fet gaire, em sembla a mi, i és la que en un moment determinat s'estableix l'escolaritat obligatòria. Els alumnes que estaven tradicionalment exclosos del sistema educatiu passen a estar dintre del sistema educatiu. Això és una cosa que passa al voltant dels anys 80-90 al nostre país, va al voltant de la LOCSE i del seu desenvolupament, i un dels problemes que tenim, penso jo, malaugrats, és el fet de que una situació radicalment diferent, que és la gent que estava exclosa, la posem a dintre, creiem que funcionarà amb els paràmetres de sempre, i no establim realment nous sistemes d'organització, de gestió i de pensar l'activitat. És a dir, pensem, mira, que bé, els teníem a fora i ara els tenim a dintre. Podem estar orgullosos d'això, i tant que sí, però la veritat és que no hem complert tot el mandat perquè no hem inclòs el reestructurar l'organització. A dintre de l'estructura de sempre, és una mica el que deia abans, hem volgut posar-hi una nova realitat i això no acaba funcionant. I per descomptat que hi ha persones que no volen estar-hi, vull dir que ho senten, diguem-ne, la realitat que l'escola tal com és no és el seu, i en aquest sentit, doncs, un dels paràmetres de regulació del sistema, abans he esmentat un, i era el control de la informació i de la comunicació. Aquest, els temps l'han dinamitat. Un altre paràmetre del sistema, del qual no en parlem, era que el que no volia estudiar se l'expulsava. Aquesta era una de les coses bàsiques del sistema educatiu. Funcionava així, sempre. És que no vol estudiar, no treu bons resultats, acaba fora. Al moment que hi ha l'escolarització obligatòria, aquest s'ha de tenir dintre. Evidentment, hi ha persones que, si no encaixen amb el que se'ls ofereix, si no tenen aquests elements de tracte personal, doncs reaccionen fortament a el que la institució els ofereix, i és lògic que es produeixin aquestes situacions. Només un element, només afegir un element, i és que aprendre, aprenen. Fins i tot els que com ara molt d'elles, no els interessa el que el sistema educatiu els està oferint. El que passa que aprenen justament un conjunt de coses de les que nosaltres moltes vegades no ens en entenem i que tenen a veure amb que allò no els interessa, en què allò no dona resposta als entorns i a les situacions en les que ells creuen que han de viure i que són rellevants per al seu entorn. Però, clar, l'aprenentatge, ho dèiem abans i ho diu molt clarament el text de la Neus i penso que és molt clar, és a dir, es produeix de moltes maneres. O sigui, aprenentatge sempre n'hi ha, som éssers que aprenem. Aprenem des que naixem i tothom aprèn. El que passa que el que s'acaba aprenent moltes vegades és o més implícit o depèn més de les condicions i en gran mesura està vinculat a les motivacions. Moltes vegades tampoc sabem exactament per què no se senten vinculats en cada petita situació. Clar, quan el problema ja està generat és molt complicat, llavors quan realment diríem el sistema els ha exclòs o ells s'han exclòs del sistema pel que sigui, és realment complicat llavors canviar l'interès per l'aprenentatge.
Jo afegeixo una petita cosa en aquest sentit. El que deia és que em sembla que és un dels reptes que tenim com a país més importants, que és aquest abandonament o aquesta desvinculació d'algun sector, no? dels joves, sobretot, que tenim. I hi ha una paraula que no sé si s'ha dit i m'agradaria que quedés, que sortís avui també, que és la paraula participació, però en el sentit més ampli, entès que la participació de tothom que intervé en el procés d'aprenentatge sigui un fet, i aquesta participació passa sobretot per prendre decisions conjuntament. Quan tu prens una decisió conjuntament de l'àmbit que sigui, la teva implicació és més gran. Només afegir això. Molt bé, moltes gràcies. Han arribat forces preguntes, tant per les xarxes com en persona. Us ho agraeixo de veritat i, a més, són compromeses. No farem la dinàmica de respondre profundament cada pregunta perquè no donaria temps de fer-ho amb qualitat, els obligaríem gairebé a una resposta telegràfica. Però el cert és que, quan feia la broma de qui pregunta ja respon, i qui respon també pregunta, el Raimon, en realitat, penso que el valor de moltes de les preguntes és que entre tots ens puguem sentir què preguntem. És a dir, a què estem donant importància, quins són els temes que senyalitzem com a temes pendents o com a temes potser discrepants o com a temes a explorar, encara que avui no puguem tancar aquesta exploració. Ho dic per si voleu prendre notes d'alguna i no recordar-vos només de l'última, sabent que ni és l'objectiu ni les podreu respondre totes, però sí, jo entenc que tots les hem d'escoltar totes. Com es pot encaixar l'aprenentatge globalitzat i no compartimentat i transversal amb una avaluació que és esmicolada i subdividida, que en definitiva és la que se'ns proposa fer? Marifé Garcia, de l'escola La Trama, ens comenta això. A més que una pregunta definitiva, suposo, és evidenciar una contradicció i com navegar les complexitats del realisme. En David Rabadà, del Sindicat de Professors de Secundària, diu: si no coneixem al 100% com codifica i descodifica el nostre cervell la informació, pot existir una teoria pedagògica que funcioni universalment, reduint el fracàs escolar? I planteja, demana, diguem que no l'esgotaríem el debat, ensenyar més que educar o educar més que ensenyar. Una persona adreça una pregunta a la Francina especialment. Diu: creus que l'escola es dona la voluntat de crear lideratge compartit entre els diferents agents educatius que intervenen? I la Roser Jové, d'una aula hospitalària, diu: en una escola futur, com entomen amb normalitat el tema de les malalties, la mort, els temes aquests en els que sovint es passa de puntetes però que formen part de la vida i també de les vivències dels alumnes. I en Jaume Montsalvatge diu: l'escola ha de seguir el ritme d'aquest món interconnectat, accelerat, basat en la immediatesa, o ha de fer de contrapès, anar contracorrent, i hem de portar una escola precisament més pausada, més reposada? Les preguntes ja us dic que en realitat són debats de gran qualitat. Jo us demanaré que no les respongueu totes, que cadascú s'agafi en aquella en la que pot donar no la resposta, però sí el principi de la resposta. La resta ja potser ens l'acabarem d'imaginar, per poder fer una darrera ronda amb el poc temps que tenim. Ferran? Bueno, el tema de l'avaluació esmicolada versus un treball molt més globalitzat és francament molt difícil d'encaixar, tal com em sembla a mi. Aquí fa falta un refer d'una manera important els sistemes d'avaluació en els quals temes com la consulta de la informació, la col·laboració, la demostració per l'evidència, l'explicació oral, la conversa personal, etc., passin a ser elements d'avaluació, cosa que són difícilment encaixables en el sistema educatiu actual, però tanmateix no són impossibles de fer. Molt ràpidament. Sí, perfecte. Jo contesto aquesta... Com a mínim n'hi ha una per tu. Sí, per això. Pensem que en una escola que funcioni, una escola, aquest lideratge compartit ha de ser realment distribuït, és a dir, que cadascú, cada gent, perquè pensem que l'escola no són només els mestres i els nois i noies que hi van, sinó que és tota la comunitat, ha d'estar empesa per un equip, que podria ser l'equip directiu, però que tothom ha de tenir el seu compromís i tothom ha de fer, diríem, la seva part de feina. Hi ha una qüestió important en tot això, que penso que és bàsica i que tampoc s'ha dit, i és la coherència i el rigor. De vegades ens trobem en projectes educatius de centres que sobre el paper
impliquen unes coses però que no tota la comunitat respon a aquell projecte educatiu. Parlàvem des de les direccions dels centres fins als mestres, els monitors de menjador, les famílies, els nois i noies. Per tant, aquest lideratge compartit ha d'estar vinculat a una idea clara, no només a una cosa escrita sobre el paper, sinó que els objectius han d'estar ben evidenciats i han d'estar fonamentats en el que seria el rigor. Ara sí que hi ha també el perill de fer les coses una mica perquè sí, perquè estan de moda, perquè s'ha de fer d'una determinada manera, però al darrere no hi ha hagut una reflexió de tots els agents. I per tant, per liderar d'aquesta manera distribuïda, penso que és fonamental que hi hagi aquesta reflexió en profunditat, amb el rigor del que ens aporten els descobriments científics, amb el rigor que ens aporta la teoria pedagògica i també amb la pràctica reconeguda de molts anys. Per tant, tot plegat és el que seria aquest lideratge distribuït. No sé si responc la pregunta, però... Jo m'agafaria la del cervell, doncs. A veure, si al món hi ha 8.000 milions de persones, hi ha 8.000 milions de cervells. Una teoria unificada a partir de com funciona el cervell, com podem recuperar aquests alumnes que no estan interessats en el que se'ls explica, doncs no hi serà mai. El que sí hi ha són aquestes idees de què afavoreix l'educació. El que hi ha és sobretot obrir un procés de reflexió a partir d'aquests mecanismes generals i compartits, però sabent que cada alumne és diferent. La feina d'ensenyant o d'educador és artesanal i seguirà sent artesanal, perquè si tens 20 o 25 o 30 alumnes a l'aula, cadascú és diferent. Ara, els paràmetres aquests generals sí que són normalment compartits i si algú no el comparteix, potser aleshores cal buscar una ajuda especialitzada perquè és que hi ha alguna cosa que no acaba de funcionar bé. A partir d'aquí, doncs, pensem també que la neurociència com a ciència està creixent i està aportant dades noves que anirà perfilant i refinant tot això, però l'explicació última, vàlida per tots els caps, doncs no crec jo que arribi mai. A mi m'agrada una frase d'Einstein que jo crec que sintetitza una mica tot això. La tinc aquí apuntada perquè si no me'n recordaria potser. És que diu, el cervell és com un paracaigudes, només serveix si el tenim obert. La idea és aquesta. Nosaltres som els primers que l'hem de tenir obert per obrir-lo als alumnes. I la neurociència el que ens dona són pinzellades que complementen tota la resta de pràctica pedagògica. Molt bé. Molt breument, per poder fer una darrera ronda. Al final també, que ja està tot dit. No us ho creieu, ha sigut una excusa. Deixa'm recuperar una mica aquesta idea. Jo estic molt contenta de sentir en David i de sentir una visió des de la neurociència que és no reduccionista, perquè també tenim el perill, el tenim en psicologia, el tenim en altres ciències també, de ser molt reduccionistes i clar, una teoria unificada del cervell, que hi ha gent que sí que pretén que realment pot acabar existint i que ens pot acabar dient com s'ha d'aprendre, tampoc ens acabaria dient com s'ha d'aprendre, perquè una de les coses que ens està dient la neurociència és que depèn, com la cançó famosa, depende. I clar, el depende és molt complicat. Realment aquesta és la gràcia i la dificultat. I això, una altra de les gràcies que trobo que té, i per això hem d'estar molt amatents als resultats de la recerca en neurociència, és que corrobore, i el David ho ha dit, i jo penso que això ho hem de tenir molt present, moltes de les coses que ja sabíem respecte a com s'aprèn. I això respecte a un tipus d'aprenentatge. I respecte a altres també les corrobora, és a dir, que un tipus d'aprenentatge més mecànic, un tipus d'aprenentatge més global, que hi ha un tipus de canvis que es produeixen quan s'aprèn d'una determinada manera i això em sembla especialment interessant, que l'aprenentatge promou canvis també a nivell
neuropsicològic, però ja ho sabíem, és a dir, en part ja hi ha molta recerca prèvia que diu que l'aprenentatge estira el desenvolupament i que per tant no cal esperar a estar madurs, una teoria que també teníem fa uns anys, perquè determinats aprenentatges es produeixin. Per tant, és evident que ja tenim moltes dades, no les tenim totes, però en tenim moltes respecte a com s'aprèn. Però també s'ha dit, una altra cosa és què volem aconseguir, cap a on volem anar. I això no ho diu cap teoria de l'aprenentatge ni ho pot dir. És a dir, quina és la finalitat de l'escola que volem i quin és, diríem, com a sistema, com a institució, ens plantegem aquesta finalitat i com fem que sigui coherent allò que pretenem amb les diferents maneres que volem implementar aquest ensenyament, doncs això és un encaix difícil i que té molt d'ideològic també. No només depèn d'una ciència, només, depèn de moltes altres. Gràcies, Montserrat. Estem a la recta final, per tant, i miraré de fer un recull d'algunes preguntes digitals, algunes de les que estan en paper, i el que no sé és si tindreu l'oportunitat d'escoltar-lo responent a això, però si no, els assalteu durant el cafè, perquè estaran indefensos amb el cafè i l'entrepà a la mà, i segur que estaran encantats. No, molt bé, una aportació que m'agradaria que fem, ja se diu, i en relació a aquestes idees, quin percentatge de mestres tenim que són, i dona 4 tipologies, diu, els disruptius, els revolucionaris, representa, els reformadors, els tradicionals, els que són partidaris d'aprofundir, o els precabuts, els expectants. Se m'ha acudit, tot i que això és només un joc, diguem, quants de vosaltres us identificaríeu d'una forma perfecta? No, però diguem, més amunt, si us haguéssiu de posar una etiqueta en un joc i en un altre. Disruptius, diu, o revolucionaris, diguem, reformadors, disculpeu, tradicionals o precabuts, o expectants. Va, aixequeu la mà els qui us posaríeu més còmodament l'etiqueta de disruptius en relació amb aquestes idees que han sortit o revolucionaris. Algú ha dit la Begoña és disruptiva. 12 o 13, 15. Quants us diríeu que sou reformadors? Entenc que vol dir esglaó per esglaó, diguem partidaris dels canvis. Potser mal comptats 20 o 20 escaig. Quants diríeu que, quan us autoqualificaríeu de tradicionals o de més partidaris d'aprofundir en els mètodes en què s'ha basat l'escola? Potser, després d'haver-nos sentit, queda una mica violent, a dir-se així. I quants us autoqualificaríeu de precabuts o crítics, diguem, o expectants amb tot això? No sé si escèptics o... Encara que els digueu que sou escèptics, no s'ho prendran malament, són gent oberta. Molt bé. I la majoria es nega a etiquetar-se, o diu que cap d'aquestes etiquetes és prou bona? Dues coses. Una, les etiquetes moltes vegades separen, és un dels problemes de les etiquetes. Però l'altra cosa que hi havia en les 4 categories alhora és la immensa bona voluntat que hi ha en el conjunt de la professió, sigui quin sigui el punt de vista, que és el punt excel·lent de partida que tenim en totes les circumstàncies. És a dir, que fa que d'alguna manera la garantia de que es pugui avançar hi és perquè en tots els casos la voluntat hi és la nostra professió. Doncs en el que ha fet la pregunta, els percentatges més o menys els pot deduir, si és que fossin certs. Puc dir una cosa? Sí. Que és que tots són necessaris. Tots són necessaris. És a dir, més enllà que les etiquetes se separen, tots són necessaris perquè a nivell de funcionament del cervell necessita tots aquests elements. El cervell s'estimula quan hi ha una disrupció, però sempre una disrupció, el destarota, necessita canviar a poc, està anclat al seu passat perquè això li dona seguretat, als tradicionals, i a vegades són porucs, per tant necessitem també aquest element de prevenció. El problema és quan tots en un centre educatiu són d'un tipus o d'un altre. Molt bé. El tema ha obert un debat i la Francina em demanava entomar-lo. Només tindrem temps de faré una lectura en veu alta d'una part de les preguntes, perquè tots ens queden en agenda i per ser igual de respectuosos amb el temps que han estat els ponents i no perjudicar una activitat de després, que és molt important, que és la veu dels propis alumnes reflexionant sobre la seva educació, ni perjudicar-vos el cafè, que per les neurones segur que també ajuda el temps de gaudi. Només ens centrarem en això. Llegeixo en veu alta una pluja de preguntes inspiradores.
Malgrat totes aquestes evidències, hi ha resistència a canviar l'avaluació. Com podem canviar el pensament del professor? Com es canvia la cultura d'un sector? És una pregunta. Els alumnes han d'estar agrupats per edats o per competències assolides? Ho podem trencar tot. L'escola ha de tenir en compte com són els alumnes, però com hem de fer servir les noves tecnologies? Si tenim en compte la realitat dels centres d'alta complexitat, quines d'aquestes accions són més transformadores en contextos de diversitat o de desigualtat? Allò on ens portava el text, recordeu, de la Neus Sant Martí, que acaba portant cap a les fronteres que a vegades posen a prova les teories, aquelles situacions més complexes. El currículum aguanta tot això? La pressió de l'administració és sostenible? És a dir, es pot sostenir una pressió com la que fa l'administració per fer canvis tan profuns? Les PAU, el món laboral, un sistema tan pressionat, permet aquest canvi creatiu? No és important el gènere per l'aprenentatge, en referència a Ferran Ruiz, a una pregunta, a una interpel·lació que ens feia en Ferran Ruiz. I algunes de les preguntes de text deia: insisteixo en el tema de generar un entorn social de debò a les escoles. Sense participació, sense aprenentatge, no hi haurà un canvi rellevant. S'aprèn també amb emocions negatives, ha dit en David, però creu que en un entorn com una presó, on hi ha moltes emocions negatives marcades, molta ràbia, molt odi, tristesa, dolor, es pot aprendre, es pot separar les emocions de la motivació? Com hem d'aprendre a filtrar la informació si tota la vida ens han ensenyat una única manera d'aprendre, que és llegir allò escrit i memoritzat? Selecciono perquè hi ha grups de preguntes molt profundes, penso que algunes fetes per alumnes, altres per mestres. Quin és el propòsit de la competitivitat? Ser sempre el millor, destacar per sobre els altres i fins i tot enfonsar-los? No seria millor ser humil però destacar en allò que t'agrada? S'ha de ser competitiu però sempre amb la mesura exacta i sense que els fums ens pugin, disculpeu. Els canvis no ens han de fer por, però si es fan canvis a les PAU en 3 mesos d'avaluar-nos, com ho hem d'afrontar? Altres preguntes. Amb molta por. Els nadons aprenen les emocions mirant als ulls. Els professors no ens mirem als ulls, no tenim temps. Diu notes. Alguns estudiants em sembla que pregunten: notes, ens preparen pel futur? Les classes pràctiques existeixen de veritat o són un unicorn? I l'elaboració de projectes. Per què se li dona més importància a donar la matèria en comptes de mostrar als alumnes els valors que n'estem per l'endemà? Bé, són aquestes i algunes altres preguntes tan digitals. Mereixerien bones respostes. Aquí no us les puc oferir, però de veritat seran molt comprensius si els assalteu pel passadís o en el mateix cafè. Gràcies a tots.